demanarem que pugi la Llum Morenya, regidora de Promoció Econòmica de Santa Eulàlia de Riuprimer. Una menció en l'apartat de poesia infantil. La menció és per l'obra El mar blau, d'Espiralita, que correspon a Berta Bosch Caselles, 9 anys, de Vic. El primer premi de poesia de la categoria infantil és per L'univers, de Sol, que correspon a Lia Miana Serra, 9 anys, de Santa Eulàlia de Riuprimer. Per lliurar el Premi de Prosa Juvenil tenim a la Berta Rierola, secretària d'Òmnium Cultural d'Osona. A veure, el primer premi de prosa juvenil és pels Misteris de la Natura, de Borinot, que correspon a Aina Casal Pelegrí, de 14 anys, de Barcelona, i que ha excusat la seva assistència. Per lliurar el Premi de Prosa d'Adults tenim a l'Alfred Verdaguer, president d'Òmnium Cultural d'Osona. El primer premi de prosa de la categoria d'adults és per Adeus mai pronunciats, d'abstracte, que correspon a Bruna Vila Artigues, 18 anys, Arenys de Munt. Per donar el Premi de Poesia d'Adults tenim el president del jurat, en Víctor Pallàs. El primer premi de poesia de la categoria d'adults és per 9 efemèrides i 2 globs d'oblit. Pseudònim Andreu Febrer, i correspon a Joan Jimeno Conesa, de 63 anys, de Taradell. Vaig veure això la setmana passada, que hi havia aquest concurs. Tenia unes coses fetes, les vaig ajuntar i les vaig enviar. Vaig comptar molt clarament que no arribés als 200 versos que deien, i és el que ha sortit. Moltes gràcies per tot. I per últim, el Premi Especial Llorenç Tomàs ens el lliurarà l'alcalde de Santa Eulàlia, l'Àngel Torres. El Premi Especial Llorenç Tomàs és per recreació del color de les estàtues del Pacte dels Vigatans, de Post Mortem, que correspon a Francesc Riart i Jou, de 64 anys, Barcelona, i que ha excusat la seva assistència. Doncs gràcies. He parlat avui al matí amb en Francesc Riart. En Francesc Riart és el dibuixant il·lustrador que ha fet moltes de les il·lustracions d'aquesta època, de la Guerra de Successió i també d'èpoques anteriors. Seves són les il·lustracions de l'exposició que hi ha dintre l'ermita, i l'any del tricentenari, quan es van posar les estàtues, ell les va dibuixar sense posar-los el color. Com que havia descobert l'inventari post-mortem del Domènec Parera, i en aquest inventari s'explicava totes les peces de roba que tenia aquest senyor als voltants de 1714, va utilitzar tota aquesta informació per, de la manera més acurada possible, pintar per dintre, o sigui, pintar les peces de roba de tots els personatges que ara tenim aquí amb el pacte, amb les escultures, que les escultures són de ferro i s'estan rovellant i per tant tenen aquest color de rovell, però ell amb el seu treball, a part de fer tota la definició històrica d'aquest estudi acurat, hi ha inclòs totes les il·lustracions d'aquestes estàtues, que és un treball que ben aviat espero que puguem presentar o que el puguem difondre a través d'internet o com sigui, i que és un treball molt interessant que li ha merescut aquest premi, i ell doncs no té cotxe propi, ho tenia molt complicat per ser avui aquí, tot i que li sabia molt greu, doncs està molt content i agraït per al Premi Especial Llorenç Tomàs, que doncs, això, aquest any realment és un treball molt ben fet,
i molt ben acurat. I en nom de l'Ajuntament de Santa Eulàlia, de l'Ajuntament de Vic i d'Òmnium, només ens resta donar les gràcies als participants, agrair el suport dels membres del jurat i a la parròquia de Santa Eulàlia de Riuprimer per l'ús de l'ermita, i també tots vosaltres per la vostra assistència. I ara us deixo en Marc, que ens explicarà el que passarà a continuació, que promet ser una cosa espectacular. En primer lloc, manifestar la meva satisfacció de poder estar i compartir aquí amb vosaltres aquesta estona i aquest acte. Voldria felicitar a tots i a totes els que heu estat premiats amb el Premi Literari, però no només els que heu estat premiats, sinó a tots i totes els que heu participat en aquest certamen. Som aquí per commemorar el Pacte dels Vigatans. El Pacte de Vigatans van ser una colla d'usonencs, patriotes, que és allà on va començar tot. Era una època difícil, era una època en què desobeir comportava o l'exili o la forca, o que et tillessin al cap. I aquella gent va ser valenta i va intentar aconseguir un país millor. No ho van aconseguir, no ho van assolir, però tampoc va anar tan lluny. Han passat 300 anys i continuem lluitant. I ara som nosaltres el que mantenim el relleu, el testimoni. I continuem lluitant. I ho tenim a prop. Però avui la lluita és diferent. Avui la lluita és democràtica. Avui és anar guanyant, anar convencent, anar argumentant, i així lluitem i així hem d'arribar, diguéssim, a un país millor, a un país més just, a un país socialment millor. Hem d'arribar a la República Catalana. Gràcies. Bona tarda, vespre a tothom. Agrair a tots els assistents que, a pesar del temps, esteu aquí. És digne d'un aplaudiment per tots vosaltres, perquè realment us lo mereixeu. En segon lloc, voldria també felicitar els guardonats amb els premis literaris i després repetir una mica el que ha dit l'Àlvar. Avui commemorem 311 aniversari de que uns catalans, uns vigatans, uns osonencs, el rector de Santa Eulàlia de Riuprimer, el Llorenç Tomàs, es van reunir aquí per començar tot un procés que continua i que la flama encara està encesa i que intentarem mantenir-la i, metafòricament, gràficament, amb la baixada de torxes que farem avui, quedarà representada que el poble català encara continua lluitant per aconseguir un país, un poble lliure, plenament lliure, i això es aconseguirà possiblement amb la consecució de la República Catalana. Visca Catalunya lliure! Àngel, alcalde de Santa Eulàlia, Àlvar, regidor de l'Ajuntament de Vic, regidors de Santa Eulàlia, amigues, amics, en nom d'Òmnium, sigueu benvinguts en aquest paratge. Agraïments a tots els que organitzem això, Ajuntament de Vic, l'Ajuntament de Santa Eulàlia, l'Assemblea Nacional Catalana, la Fundació Jacint Verdaguer, el Pep Simón, la parròquia d'aquí, de Sant Sebastià, i tots els que feu possible aquesta diada. També a la gent d'Òmnium, que hi dediquen tot l'entusiasme i esforç en organitzar aquest acte. Paratge aquí, com dèiem, o com heu dit ara mateix, on tot va començar, i sort de disposar d'aquest indret a la nostra comarca i poder gaudir d'aquest espai per poder organitzar aquest esdeveniment tan important per al nostre país. Aquí, on tot va començar, hem de seguir les passes d'aquests nostres avantpassats i seguir-les fins al final, seguint, lluitant per aconseguir les llibertats nacionals. En nom d'Òmnium, deixeu-me fer una petita pinzellada d'on ens trobem nosaltres en aquests moments, el nostre posicionament. Avui volem compartir, més que eixamplar, experiències en totes les entitats, estaments o persones, com ara avui aquí, explicant els projectes i activitats
que ens identifiquen com a entitat que treballa per la cultura, la llengua, l'educació, la cohesió social i l'emancipació nacional, com a eines que ens serveixin per millorar la vida de tots els catalans i catalanes. Hem d'assegurar-nos que els projectes i accions que fem serveixin per cohesionar el país, reforçant la cohesió social, implicant diversos agents i buscant consensos, per sumar i compartir amb més gent, compartir els valors d'Òmnium, sumar persones en els projectes, compartint de fer un país lliure i millor. També ens agradaria rejuvenir aquesta nostra entitat, apropar-nos a persones joves, mobilitzar-nos i dinamitzar territorialment, vol dir implicació i participació. Visca Catalunya!